És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Sento el gemec de les ones. I pels carrers no hi... Definitivament guanyarà François Hollande a la segona volta. I la primera serà complicada perquè jo em temo que la senyora Le Pen, la filla de Le Pen, traurà molt bons resultats, cosa que és bastant lamentable. Però quedarà primer Sarkozy, segon el Hollande... Segurament ja quedarà Hollande de primer a la primera volta, amb el que no tindràs el 51% que necessita per guanyar, però tot indica que tindrà una majoria bastant àmplia a la segona volta i a la primera guanyarà. El Sarkozy va fort, no? Perquè ara ha tret aquesta carta de dir que no vol que França acabi com Espanya o com Grècia, tal com l'han deixat els socialistes, no? Jo crec que això és una cosa bastant lamentable, però que té una gran eficàcia. És a dir, la gent, l'electorat, la majoria dels que voten, els hi agraden aquestes coses, que siguin forts amb el tema del terrorisme, que facin molta gent, que posin molta gent a la presó, i això està fent el Sarkozy. Després hi ha l'altre candidat, aquest, el Mélenchon, no? Que sembla que també des de l'esquerra s'ha obert bastant espai, no? Doncs està aconseguint bastant més espai del que tothom s'esperava, sí. Els francesos, jo no sé si diu perquè tu ho estàs gravant això, però els francesos sempre han sigut els primers des de la Revolució Francesa i sempre porten la iniciativa i sempre són els primers en tot. El François Hollande està molt per la labor de fer això. Si tu ho recordes bé, perquè ho hem estat parlant, vaig estar fa dues setmanes en la seva presentació de la seva política europea a París, per cert, juntament amb el nostre Pere Navarro, primer secretari del PSC, i la veritat és que va ser bastant interessant. Vam trobar a la web, vam trobar a internet, i va ser si guanyés el Holland tindria prou coratge com per canviar la línia aquesta austera que fins ara s'ha imposat, amb això que hem dit, la línia Merkozy. Estic bastant segur, perquè a mi el François Hollande em dona molta credibilitat. I també el Sigmund Gabriel, que no se sap si serà el candidat de l'SPD a les eleccions. Però tu has anat allà a França donant cop de mà. Com has vist els ànims dels socialistes francesos? Estan tan entusiasmats i tan eufòrics que faran veja. La veritat és que
És a mitjanit a Barcelona. Puc veure com passa el vent. Sento el gemec.